Hola, benvinguts a l'unboxing de contes vintage, retro o com li vulgueu dir. Bé, aquesta és una de les capses, bueno, bàsicament, per quan a contes dels anys 50, 60, potser algun dels 70 és l'única. Després ja tenim a partir dels 70. Deixant a banda revistes, llibres, etc. En aquest cas són els contes, doncs, bàsicament de la mare, de la Catalina, i potser d'algun familiar, doncs, que van acabar aquí. I bueno, ja veureu que n'hi ha que estan en millor estat, d'altres que no tant. Farem una passada ràpida i si algun d'aquests contes, ja sigui perquè el vau tenir vosaltres o algun familiar, o per simple curiositat, doncs voleu veure el contingut, doncs m'envieu un missatge i no hi haurà cap problema en passar-vos un altre vídeo o unes fotos. De totes maneres, miraré d'ensenyar-vos en algun. No tots, perquè s'allargaria massa. Hi ha bastants. Doncs bueno, comencem. Alguns els esmentaré. Aquest em sembla recordar que era per pintar, que ho posa per pintar. Ratllat, bastant ratllat, perquè em sembla que nosaltres, els fills, el van destrossar. Ho podeu observar, ja que estan bastant ratllats. Aquest em sembla que era un desplegable, i aquest el mirarem. N'hi ha molts amb temàtica religiosa, l'època. Sí, era desplegable. Nadal, la Sagrada Família. Després ja tornarem a sobrar. Trucalats, aquest cas del Disney, aquests crec que eren més recents. Un altre trucalat, aquest era de... o Banyoles, Andrés Banyoles, Andreu Banyoles. La Marisol. Marisol. Sí, sí, crec que aquests... eren sobre pel·lícules, tenien còpies de fotogrames pintats. A veure... sí, efectivament. Era la seva gràcia. Aquí la nostra firma, la dels fills. Encara aquest es va conservar prou bé. Més trucalats. Ja veureu que alguns, a banda dels ratllats o de pàgines estripades, doncs, que nosaltres hem bebès o molt petits, doncs, no teníem gaire respecte pels llibres de les contes. Alguns, doncs, acusen el pas del temps i també el fet d'haver estat emmagatzemats aquí a les golfes, doncs, en capses de cartró simples, amb humitats, amb pols, peixets de plata, això, doncs, menjats per peixets de plata. Bueno, doncs, tot això va arribar un dia que ens han dedicat a netejar, a embossar i a conservar una mica més bé, ja que vam prendre aquesta decisió de no llançar-nos o no desfer-nos. Sabaters. Sabaters. Marcelino Panivino. Hòstia, aquest em donava iuiu, quan era petit. Inflació. Veieu-lo de fets molt bé, menjats. I ratllats. Hi havia que tenien força qualitat. Ara les històries tètriques. Pare nostre. Aquest és, crec, l'únic o dels pocs que hi ha en català. Òbviament, en aquelles èpoques tot era castellà. Es conserva prou bé. De fades, més trucalats del Disney. Aquest era un dels que més m'agradava de petit, també. Hi havia molt de text, però bueno, no sé per què. Però bueno, suposo que el trobava simpàtic. El Niño de Chocolate. Manolets. Contes del Disney, no poden faltar. Tot i que aquest devia ser recent. Més Marisol. Aquests són fragments perquè es van perdre.
gravacions de ma mare. Més trucalats. Bona dia. Ella del tresor. Les nostres firmes. Les firmes és ironia, ja ho podeu entendre. Ferrandiz no podia faltar a l'època. Més contes de fades. Revistes. Per alguna banda té més. Això crec que són llibres de l'escola, de temàtica religiosa, com deia, també molt deteriorats. Els vam tractar. Tito, aquest el vam destrossar, però el cert és que ens agradava molt. L'únic que ens expliqués sempre. L'únic que després deixava el conte per allà damunt. Ai! Deixava el conte per allà damunt i feien de les nostres. I feien de les nostres destrossant-lo. Qui pintava un clar en blanc i negre, que havien de fer? Pintar-lo. Aquest era, tenia certa màgia. Era un dels més vistos. S'ha de restaurar. S'ha de restaurar. També té imatges en color, però tot ratllat. Però bé, mira, hi ha de tot. Aquests són molt guapos, aquests. Aquest també era dels que ens donava Iullo. Però tenia com una certa atracció. També ens agradava que ens l'expliqués i ens l'ensenyés. Algunes parts estan una mica trencades, però es conserva prou bé. Llibreta del col·legi, del Lledó de Valls. Això no ho hauria de fer, això és xafardejat. Hòstia, quina lletra, cal·ligrafia de la bona, eh? Llibreta d'exercicis. Ah, mira, il·lustració de la mare. Dibuix. Opa! Mira, tenia la seva traça, no? Més contes de fades. Disney o basat en cinemes Disney. Aquest és un també dels que van viure molt, així va quedar pobret de rebregat. Més contes de fades. I aquí el Vilca, dos pessetes. El manaca, la tortuga i la llebre, la llebre i la tortuga, aquest també era un dels que ens agradava força, així està. El col·le i els llibres d'àlbums, que això són un tresor, les meravelles de l'univers de les xocolates Nestlé, que es tenen dos complets. Plaça dels Màrtirs de Valls. Tots els cromos. Cupon.
Molt bé. Doncs fins a aquí. Espero que us hagi agradat. I el que us deia, si us interessa algun conte en particular, no per adquirir-lo, això no se'n ven res ni es regala res, sinó per consultar-lo, doncs es posa en contacte amb mi i ja farem maneres doncs, de passar-vos alguns scans o algun vídeo. Vinga, bona nit, espero que us hagi agradat.